La meva recerca consisteix en desenvolupar els nous mètodes de simulació que s'utilitzaran per testejar el rendiment aerodinàmic dels avions del futur. I per poder idear aquests dissenys serà indispensable fer simulacions amb mètodes numèrics avançats en superordinadors com el Mare Nostre. El genoma humà, aproximadament, amb una mostra, podem dir que pesa 300-400 gigas. Això només és un pacient, una mostra. Llavors, si nosaltres volem fer aquest estudi amb diferents pacients, perquè volem fer-ho a nivell global, necessitem un supercomputador que pugui tant com emmagatzemar com tractar aquestes dades. En mi investigació, el Mare Nostrum és necessària perquè són problemes que involucren flujos turbulentos que demandan recursos computacionales muy altos. Mare Nostrum es clave porque disponemos de muchas horas de computación y eso nos permite guardar mucha información y trabajar con esa información en el futuro, además de poder compartirla con otros miembros de la red de supercomputadores. Treballar al BCC és molt interessant, primer de tot perquè l'ambient és molt bo, i una cosa que m'agradaria destacar molt és que hi ha moltes possibilitats i oportunitats d'empuixar els recercaires a aconseguir perseguir la seva pròpia recerca. Nosaltres treballem a l'Aprendre Life Science, som diferents grups, tot i així en els grups hi ha molt bon ambient. Tenim el supercomputador Mare, que ens permet això, doncs, anar investigant. Vull dir, és una eina molt potent i podem ser punters en la investigació i donar més cap a la societat, també. Trabajar en el BCC te permite interactuar con especialistas en diferentes ramos. Hay una gran diversidad, tanto de profesiones como de nacionalidades.